Hem de pregar-li a Àngel Luis Ferrando Morales que puja ací dalt a l'escenari per fer-li entrega d'un petit detall per part de la seva banda. Àngel. Estimat Àngel, com t'hem dit abans, per causes conegudes per tots, no vas poder fer el teu comiat com calia. I això vol dir que no vas poder dirigir la teua última entrada als Moros ací en el Calderón, al concert de Rams. La banda i el seu director actual ja t'ho han demanat, que el posares la teua jaqueta de la vella per a tancar com cal el teu cicle al front d'esta ta casa. Així que també el demanem que dirigisques l'himne de festes. Amb el cor, la passió i l'alcoiania desbordada, amb tots vostès, l'entrada als Moros! Thank you.
Thank you.